Bon dia, nois i noies. Què tal? Com esteu? Mireu, avui farem les titelles del carnaval dels animals i jugarem a endevinar animals per unes quantes pistes que jo us donaré. Voleu que comencem? Sí. Doncs vinga, primer, música. Qui deu ser? El fan.
No, no. Al cangur. Som-hi. Voleu que continuem jugant a endevinar animals? Sí! Doncs el següent diu així. Ser animal volador, que tenir tots els colors, va volant per tot arreu. Si escolteu, el sentireu. Qui és? L'ocell és sentit? Anem a veure-ho. Però trist nedant quan ja el cigne s'ha quedat. Oh, és que ningú l'ha convidat. Oi?